Fàbrica Olot, sala de festes. Vine a ballar. T'esperem tots els diumenges a partir de les 7 de la tarda. La millor selecció musical. Balls de saló, remember, salsa, tots els èxits d'ara i de sempre. Especialment recomanat per a majors de 30 anys. Gaudeix del millor ambient al centre d'Olot. Aquest diumenge amb Digi Enric Canadell i Digi Pep. Viu les festes de Nadal a Fàbrica. Divendres 21 de desembre, especial sopars d'empresa. Ah, i no et comprometis per Cap d'Any, la farem ben grossa. Més info a Twitter i al Facebook. Si vols passar-ho d'allò més bé, Fàbrica Olot, sala de festes. I'm so